L'empresariat del sector nàutic denuncia un augment dels lloguers d'embarcacions que no respecten la normativa. Des de la PIMEF atribueixen aquesta pujada de l'activitat il·legal al creixement generalitzat del sector. Ha proliferado la actividad ilegal de alquiler de embarcaciones en las Islas Baleares y sobre todo en Ibiza. Hasta el año 2015 había un ratio de 1,2-1,5 barcos pirata por cada barco legal. Actualmente estamos en ratios ya de 3. Se publican en Facebook, se publican en los portales. Lo mismo que en Airbnb ha abierto, digamos, las puertas de la vivienda a hacer competencia a los hoteles, en la náutica también hay portales de náutica que especializados en promocionar barcos particulares. Ha crescut lo que és el lloguer i sempre que hi ha una activitat econòmica hi ha darrere gent que intenta pagar el mínim possible. Inclusive al final és que la gent està lluitant amb unes eines que no són legals perquè baixen preus, perquè no tenen que pagar IVA, no tenen que pagar impostos, sinó tenen que pagar els gastos fixes que tenim empreses amb barcos de lloguer legals. El principal obstacle que troben és la manca d'efectius a les illes per fer complir la llei. Mitjà no n'hi ha prou mai i sobretot el problema és la manera de demostrar que s'està fent un xàrter. Si hi ha un familiar directe de l'armador, pues ja es considera que no és xàrter il·legal. Els mesos de juliol i agost són els menys afectats per aquest fenomen, que en canvi sí que té una incidència destacada al començament i al final de la temporada.